Precisament arribada un poc tard, que estàvem creient fent una assemblea participativa oberta a la ciutadania, perquè dilluns hem d'aprovar els pressupostos municipals i per tant nosaltres tenim el costum de qualsevol decisió d'importància que s'hagi de prendre, donar que l'Ajuntament de Crevillent, el govern de Crevillent, no fa una política suficientment informativa i transparent cap a la ciutadania, nosaltres creiem que és necessari que hi hagi algú que des de dins de la institució, que és que tenim tota la informació, la traguem fora. Per tant, nosaltres vam començar el tema de les assemblees participatives el 2011, en desembre de 2011, quan vam presentar una moció a l'Ajuntament, al govern del Partit Popular, demanant que es fes una assemblea oberta, una assemblea participativa que fos la que prenguera una sèrie de decisions que després tingueren una plasmació real en la política municipal. Evidentment, el Partit Popular va votar en contra, el Compromís va votar a favor i el PSOE va votar sí amb matisacions. Mai no van explicar quines són les matisacions, però bé, en principi pareixia que no veiem malament del tot. El PP se va anar enrere, va dir que la democràcia era votar cada 4 anys i que el pueblo ja havia elegit els seus representants. A partir d'aquesta resposta, nosaltres comencem a fer un òrgan que a la postre hem assumit nosaltres com a òrgan de direcció polític, en certa manera. Us poso un poc en context, en Crevillent governa el Partit Popular amb majoria absoluta, 13 regidors de 21, Partit Socialista 3 regidors, Compromís 3 i nosaltres 2. Nosaltres tenim en coalició en un partit que és Esquerra Republicana, tenim un grup municipal conjunt. Bé, entrem en la dinàmica i donar que el Partit Popular es nega de forma rotunda a qualsevol pràctica que sigui obrir la participació, nosaltres decidim que és el moment que un grup dels que està dins passa la informació fora perquè la gent tingui la capacitat, almenys, de saber i després de fer propostes. Iniciem una primera assemblea a l'hivern de 2011-2012, llavors va ser gener, crec que va ser, una primera assemblea que resulta prou interessant, ve moltíssima gent, ens sorprèn perquè Crevillent és un poble de 28.000 habitants on encara n'hi ha aquesta por a la participació, a que si vas a determinats jocs la gent t'etiquete, este és un roc, este és un no sé què, i per tant, aquesta assemblea és interessant perquè n'hi ha molta participació, però fem una sèrie d'errors i és que la fem massa retida. Recordo que la gent tenia por de participar, és a dir, van dividir l'assemblea en blocs temàtics perquè la gent donarà aportacions, se me sent bé? No, què dir, massa què? Perdó? Massa rígida. Massa rígida. Dividim l'assemblea en blocs temàtics i intentem que a partir dels blocs temàtics la gent participi i faci aportacions. La participació s'ha d'aprendre, en certa manera, perquè la gent no està acostumada a participar i quan li dius què voleu que fem, la gent dubta, no sap si el que va dir potser és una tonteria, no sap si és legal, si és factible, i moltes vegades la gent li dona aquesta por de participar, de si faig el ridícul i si tal. Per tant, ahir vam errar en aquesta primera assemblea perquè ho vam fer d'una forma massa rígida, però així tot vam aconseguir replegar unes 15 propostes que eren factibles, algunes tenien que veure en l'aplicació de pressupostos, en uns pressupostos determinats, i altres eren mesures que no necessitaven realment diners, eren mesures com posar en la pàgina web determinada informació o coses molt senzilles que no necessitaven una partida pressupostària. Doncs nosaltres d'aquestes propostes, al llarg d'aquest any de legislatura, el 2012, els vam agafar i els vam convertir en moció. Literalment la forma que requeria per fer una moció, buscàvem l'argumentació, ens reuníem sempre que podíem amb la gent que havia fet aquesta proposta, si eren persones individuals o en col·lectius, i treballàvem la moció per tal de per tal de nosaltres presentar-la, donar-li la forma legal que necessita una moció per als requisits, però sense perdre l'esperit del que aquella persona o aquell col·lectiu que ho proposara se mantinguera. Bé, seguim treballant en aquesta línia d'assemblees participatives i fent la segona quasi un any després. En aquesta segona assemblea van rectificar en part els errors que havíem fet en la primera i el que fem és buscar un lloc petit, perquè la primera que vam fer era un lloc massa gran, un lloc gelat, que la gent estava com a separada, i això de vegades, el contacte entre les persones i que estiguen a prop
fa una certa... Ell diu que sí, perquè ell ho sabrà. És dir, imagineu una sala on caben 200 persones i n'hi ha 80 desperdigades, no? Queda com... La gent està molt freda, no? Aquesta és la segona assemblea, que menys gent, però l'ajuntem en un lloc més xicotet i, clar, tota la gent se sentia més respaldada a l'hora de parlar. En aquesta segona assemblea el que fem és fem un resum del nostre treball municipal com a grup, fem un resum del nostre treball com a col·lectiu, molt xicotet, molt curtet, perquè la gent també cal primer donar-li el context, cal donar-li un poc de confiança abans que participi i automàticament comencem a escoltar propostes. En aquesta, si en la primera van ser massa rígids, en aquesta segona van ser massa flexibles. No vam establir, una vegada ens passem per un costat i l'altre ens passem per l'altre. De tal manera que al final vam sacar coses en positiu, vam poder treure altres idees per a poder treballar a nivell municipal, però el debat va ser un miriball. Aquí deixia un parlant d'un problema personal del seu carrer, l'altre és que mi cuñada resulta que no sé què y la han echado del trabajo que hace el ayuntamiento. Y al final, cuando fas este tipo d'assemblees, el que tens que buscar és intentar individualitzar el menys possibles temes per a tractar temes d'interès general. Hi ha una sèrie de qüestions que són preocupants a nivell individual, però que s'han de tractar en altres llocs més reduïts. No té sentit que cada un vingui a contar el seu problema concret del seu carrer, on s'ha trencat una tuberia i s'ha frenat el seu carrer d'aigua, per exemple. I bé, a partir d'aquesta dinàmica comencem a fer assemblees, n'hem fet fins a 7 assemblees i la tercera va ser en esta mateixa, va ser similar a la segona, ahir sí que vam fer alguna cosa intermig entre la primera, que era molt rígida, i la segona va ser molt flexible, i vam establir ja uns temes, uns sectors, uns àmbits de treball, però més flexibles, sense arribar a la rigidesa de la primera. I a partir d'ahir ens donem compte que fent assemblees temàtiques d'un únic tema la cosa funciona millor. I comencem a fer assemblees sobre pressupostos participatius que va vindre precisament l'alcalde d'Art, Antonio Puerto, a explicar a més la pràctica dels pressupostos participatius que estan frenats. I aquella assemblea va ser un èxit, hi havia pràcticament 50 persones i la gent va ser contentíssima i a més van eixir moltes propostes d'aquesta assemblea. Vull dir, com hi havia algú que va donar una idea general de com se fan uns pressupostos participatius, després la gent va ser conscient, i nosaltres també, perquè mai havíem fet uns pressupostos participatius, eren conscients de com articular les seues idees i ajustar-les al que és necessari a l'hora d'anar a l'Ajuntament, de presentar-les a l'Ajuntament. I en aquesta línia vam seguir treballant, vam fer aquesta assemblea de pressupostos participatius, vam fer una altra assemblea en la que recollien propostes per a rehabilitar el centre històric. Crevillent és un poble que està patrimonialment massacrat. Si aneu allí al Crevillent, al centre de Crevillent, veig que estigueu en Kosovo fa 10 anys, està això, que dona increïble, està fet pols, està destruït d'una manera increïble. I ahir també, aquesta assemblea, molt estic. No, continua, ara anem bé. En aquesta assemblea, per exemple, s'hi va vindre gent que mai s'havia aprovat a un acte d'una organització d'esquerres, però que sí que estava preocupat perquè, clar, és un tema de patrimoni històric, és un tema de qualitat de vida, és un tema que, a més, molt visual, que si tu vas pel centre de Crevillent, veus que el 40% del territori són descampats, i la gent va vindre moltes ganes i moltes idees. A partir d'ahir, a més, va sorgir una idea d'un grup de gent que està treballant de crear una associació de veïns del centre que no existia. Però van eixir moltes idees i a partir d'ahir també nosaltres vam presentar una sèrie de mocions intentant recuperar el centre històric i de forma tangencial va eixir una moció que vam presentar i que el Partit Popular de nou va votar en contra, que era recuperar un sistema de canals moriscos àrabs que tenim en la serra de Crevillent, que baixa fins del poble, que és una peça increïble del segle XII i que si aneu... A mi, jo que soc historiador, quan vaig donar ganes de plorar, cada vegada que ve el lamentable estat en el que està. I aquesta és la dinàmica en la que hem entrat. Ara, precisament, he arribat tard perquè venia d'una assemblea participativa d'aquest tipus i la idea que teníem avui és que, precisament dilluns aprovem pressupostos municipals, el que hem fet és el que no fa el Partit Popular, hem presentat en públic els comptes. Si vosaltres entreu a la pàgina web de l'Ajuntament de Crevillent, l'únic que eix dels pressupostos municipals són 2 quadrets
dividit per capítols, ingressos i gastos, però no te dones cap informació. Ingressos, transferencias directas, tanto, transferencias no sé qué, tanto, però no te diu a què es dedica ni tan sols per àmbit, ni tan sols per regidoria a què es dediquen aquests diners. I és una falta de transparència increïble. Si qualsevol vol saber a què es dediquen aquests diners, va a l'Ajuntament i ho demana a algú de l'oposició i nosaltres li passem el taco de 4.000 fulles que ens donen totes les perdidetes, o res. Per tant, la nostra política municipal del col·lectiu d'Escamella de Criminers, tota aquesta informació que tenim, treu-la. Avui el que hem estat treballant, a més, és com els pressupostos estan segrestats per la privatització dels serveis públics i, bueno, aquest és un dels motius perquè votarem en contra dels pressupostos i fent càlculs que ens va ensenyar aquí el company José Vicente, hem fet els comptes de què s'estalviaria l'Ajuntament, el govern, si aquests serveis privatitzats passaren a estar gestionats directament de forma pública i el treball que hem fet avui, també un poc esperançats per la possibilitat d'un canvi de govern en el 2015, és per un debat sobre a què se destinarien els 700.000 euros que se podrien estalviar si els serveis públics estigueren gestionats directament per l'Ajuntament. I no sé al final com ha acabat tot el debat, perquè me n'he abans que acabara, però ja allí la gent s'havia pogut discutir a debatre d'una forma proconstructiva i quan jo eixia ja s'havien parlat 3 o 4 mesures que eren interessants. Precisament una de les propostes que eixia era restaurar la sèquia, el sistema de canals. Una altra anava en la línia de crear una escola infantil pública que creiem no tenim i tots els altres temes que he oblidat. Però vull dir, al cap i a la fi, el que hem fet ha sigut donar participació i sobretot transparència de la informació institucional i la informació pressupostària i de lo que realment s'està fent en l'Ajuntament cap a fora i el que com a grup municipal està servint aquest tipus d'assemblees és traslladar a la institució el que la gent ens diu des de fora i per crear ja un programa de cara a les pròximes eleccions que no estarà fet per 4 magantos que estan en un despatx a veure quina cosa els ocorreix de proposar, sinó que tenim un treball fet, tenim ja un grup de gent molt més ampli que el que són les organitzacions polítiques, que és Esquerra Republicana, que estan treballant amb nosaltres i que al cap i a la fi s'està creant d'una manera participativa, oberta i que qualsevol persona pot vindre a portar el seu gra d'arena. I la idea última és, si tenim sort i podem governar en Crevillent, com estan fent en As, per mi és que són el meu referent, com estan fent en As, precisament, tirarem endavant aquestes assemblees com a òrgan de poder efectiu i canviar la forma de fer política en Crevillent. Jo, en principi, no vull afegir res més.